Qui és més sa o té més salut? Algú a qui li han amputat els 2 braços o algú amb ansietat severa? Sí, és una pregunta una miqueta random, però al final del vídeo us donaré la resposta. Com podem calcular l'impacte d'una malaltia o una condició? Quan ens posem malalts pot ser que millorem, que ens morim o que vivim amb certa condició. Per exemple, jo porto ulleres perquè els meus pares no em van saber fer bé. Com es calcula l'impacte d'aquests desenllaços en la salut pública? Al primer cas, si et cures, doncs ja està, no ens importes. Quan algú es mor, es pot mirar la severitat de la malaltia mirant els anys que ha perdut. És a dir, si la meva esperança de vida són 85 anys i moro als 25, toco fusta. Toco fusta perquè no em passi. Electrocutada per un llamp, aleshores hauré perdut uns 60 anys de la meva vida. Aleshores mirem la incidència anual de llamps i podem calcular quants anys de morts prematures causen els llamps. Com us podeu imaginar, aquesta eina és especialment sensible per a aquelles malalties que pateixen els més petits. Perquè si una persona gran mor d'un càncer de pròstata, només compta com a 5 o 10 anys perduts. Mentre que si un nadó mor d'una pulmonia, la pulmonia haurà causat 80 o 85 anys perduts. Un segon per respirar i ho assimilem. Continuem? L'altra opció era la de viure amb certa condició. Jo i les meves ulleres. I això s'anomenen els anys viscuts en discapacitat. I aquí es comença a complicar una miqueta més la cosa. Perquè és super subjectiu com calcules quina malaltia és pitjor. Es calcula multiplicant la incidència anual per la seva durada. No és el mateix portar ulleres tota la teva vida que haver de portar un parxe durant un parell de dies perquè t'has posat el dit a l'ull. Amb el pes de la disabilitat. I aquí és on es posa interessant. Perquè com calculem aquest grau, aquest pes? Amb la mateixa pregunta que us he fet al començament. Jo això ho trobo molt fort. S'agafa una mostra de gent i se li dona 2 condicions, 2 opcions. Cada una amb una petita descripció de què són i què comporten. I se'ls pregunta, qui té més salut? La persona que pateix A o la persona que pateix B? Amb la repetició i repetició i repetició d'aquestes comparacions aconseguim un número per cada condició del 0 a l'1. Sent 0 un estat de salut perfecte i 1 l'equivalent bàsicament està mort, el pitjor del pitjor. Així doncs podem trobar malalties, com ara temes de salut mental, que quan mirem la seva mortalitat no sembla pas una animalada. I això ens pot donar una falsa idea de que no és una malaltia important, no té impacte o no té incidència, que és una falsedat. En canvi, si mirem el pes que tenen en quant a anys perduts per disabilitat, veiem que de sobte guanyen molt més pes. I per això és tan important com estudiem les malalties, perquè 2 rànquings ens poden donar informació completament diferents. Entre les 2 condicions que us plantejava abans, una persona A que se li han amputat els 2 braços o una persona B amb ansietat severa, la condició que té un pes de disabilitat més alt és l'ansietat severa. Així que ara ja sabeu la resposta i d'on surt la resposta encara més important. Per quan us preguntin